Hola, sóc William Carney, director de la Coral Sitges Canta. I jo sóc Ros Borsodi, el portaveu de la Coral. Com tots sabem, estem passant temps molt difícils i actualment hi ha persones i famílies que ho estan passant molt malament. Els Museus de Sitges ens ha convidat a participar en el projecte Aliments amb Cor, una iniciativa de la Creu Roja que està fent arribar aliments a les persones més necessitades. És un plaer participar amb els Museus de Sitges en aquesta iniciativa i esperem que el nostre petit gra de sorra, la cançó What a Wonderful World, us motivi a participar a un donatiu que surt a la pantalla. I mentre escolteu aquest tema, a contemplar que enmig de temps catastròfics com aquest, el cor humà és fort i quan ens juntem a ajudar els que més ho necessiten, aquest és realment un món meravellós. El solista per a aquesta cançó és el venerable Hans Grones, qui aquest dia, el Dia Internacional dels Museus, està celebrant el seu aniversari. Happy birthday, Hans! Feliz cumple, Hans! De part de tota la Coral Sitges Canta, gràcies als Museus de Sitges i a vosaltres per la vostra generositat en aquesta campanya. I see trees of green, red roses too, I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see fresh in hands saying, I think to myself,